Avui fem un pas més en aquest projecte de la nova plaça Mercat. Fins ara hem estat treballant tota la part del finançament del projecte, de la plaça provisional, que també vam inaugurar, de tot el projecte constructiu, i avui estem treballant el que serà el funcionament intern de la nova plaça Mercat. Per aquesta raó portem aquest reglament per a l'aprovació inicial, que una mica busca establir les relacions entre l'Ajuntament i els diferents operadors comercials i també entre l'Ajuntament, els operadors i l'empresa concessionària. A grans trets, aquest reglament inclou una part inicial, no?, de definicions i apartats generals, una part important de l'administració del mercat, i aquí potser destacar que s'inclouen, doncs, les competències entre l'Ajuntament i els seus òrgans i també entre l'empresa concessionària, i destacar que, tot i ser una gestió indirecta, l'Ajuntament mantindrà sempre el control i tindrà sempre informació participant en les diferents comissions i també aprovant les principals decisions del mercat. Hi ha un tercer apartat que inclou tot el que són relacions de l'Ajuntament amb els titulars dels llocs de venda, les transmissions de les parades i també drets i deures dels mateixos titulars. Un altre apartat que és el model de governança, sobretot que regula les relacions entre els placers i el que serà l'operador del supermercat, i aquí també destacar que es planteja un model que no permetrà que ni el supermercat pugui prendre cap decisió de forma unilateral en contra o que pugui perjudicar els placers, ni els placers també junts podran prendre cap decisió que puguin en contra el supermercat. Per tant, es planteja un model de consens i d'entesa que ens sembla que és el que hi ha d'haver durant tots els anys en aquest mercat. Un altre apartat són els horaris, també un aspecte important. Es planteja de moment que cada any s'aniran definint quins horaris tindrà la plaça Mercat. És evident que els placers, i ho saben, hauran d'ampliar l'horari per adequar-lo segurament més a l'horari que té el supermercat, però també es deixa clar que l'horari del supermercat i de la plaça, i dels placers, doncs, pot ser diferent. Hi ha un sisè apartat que són temes més interns, temes de funcionament de la càrrega i la descàrrega, de la neteja de les instal·lacions. Incloem també el règim sancionador en cas d'alguns incompliments. I un aspecte també important, al final, és el mix comercial, és a dir, quina tipologia de mercat es planteja. És a dir, tant pel que fa als productes, saber quina oferta hi haurà al mercat. L'Ajuntament ha de garantir diversitat, competència, també ha de disposar del màxim nombre de placers que tinguin una producció pròpia, de qualitat, de proximitat, i ens sembla que amb el mix que es proposa en aquest reglament garantirem aquest equilibri i que també s'ajusta força a la realitat que tenim en aquests moments al mercat. Aquests són els aspectes més importants del reglament que avui proposem aprovar. És un reglament que té el vistiplau del supermercat, que té el vistiplau de l'empresa concessionària i que sobretot s'ha treballat colze a colze amb els placers i que, doncs, també evidentment li donen tot el seu recolzament. L'aprovarem inicialment i al setembre faríem l'aprovació definitiva i començaríem després la redacció i el treball dels plecs de clàusules per anar adjudicant els diferents punts de venda. No he tingut massa temps per poder-m'ho estudiar perquè també ens l'han passat un pèl tard, aquest reglament. De totes maneres, jo penso que és un lloc al mercat per revitalització del centre, vull dir que s'ha de consensuar molt bé. Jo hi voto que a favor de tot això. De totes maneres, ara aquest temps del mes d'agost m'ho miraré bé i, com ha dit ell, doncs a partir del setembre en parlarem ja per l'aprovació definitiva. Hi voto a favor. Sí, la mateixa manera que la senyora Sala, avui coincidim. Ja arribarà el punt que no, segur. Nosaltres estem a favor, en principi, pel que hem pogut anar veient del reglament i amb la intenció de pactar-ho totes les parts. En principi estem a favor, però ens reservem el fet de presentar algun suggeriment o alguna proposta en el període aquest en aquest mes que tenim per l'aprovació definitiva. Votarem a favor. Considerem normal que un nou mercat municipal, com el que estem fent, tingui un reglament adequat a les lleis i a les circumstàncies actuals, i donem suport d'entrada a aquest nou reglament. Gràcies. En principi, la nostra intenció és també votar a favor, però si veiem durant aquest període de temps que ens queda fins al setembre de poder presentar alguna innovació, la presentarem. En tot cas, sí que volia destacar alguns aspectes, comentant el que ha dit el senyor Stanis.
És important que el control sigui municipal d'aquesta plaça de mercat, malgrat és un conveni, un acord, un contracte amb una empresa per 40 anys, però és important que donada la seva figura emblemàtica al centre de la ciutat i el que representa el mercat municipal, doncs que tinguem aquest control des de la ciutat. No? També hi ha un aspecte de destacar, jo penso que vostè m'ha parlat dels horaris i aquí fa una mica de por, és a dir, aquest mercat té la característica que molts placers són productors directes, és a dir, que treballen les seves explotacions, no?, a les granges i després venen també el seu producte directament això, i això li dona una característica, una personalitat molt, molt, molt bona i molt rica i el diferencia d'altres mercats que hi ha a les comarques de Girona i de Catalunya. No? Per tant, m'agradaria que es conservés o es potenciés aquest aspecte. Però esclar, si obriguem molt els placers o els forcem molt perquè d'acord amb el supermercat doncs, hagin de fer més obrir més tardes o obrir el dissabte a la tarda, això provocarà doncs, que no puguin treballar les seves explotacions i hagin d'estar més pendents de la plaça mercat. No? Per tant, m'agradaria que en tot cas les coses es prenguessin per consens amb els placers, però que hi hagi aquesta possibilitat d'anar doncs, fomentant aquest tipus de placer doncs, que treballa la seva explotació i després ven els seus productes de proximitat a la plaça Mercat, que és el que ens dona personalitat en aquesta plaça. També és veritat que en aquest reglament haurem de recollir fórmules imaginatives, perquè quan hi hagi una gran superfície, com és la que ha guanyat el concurs, doncs a la plaça Mercat amb una planta menys un, hi haurà una competència molt més dura de cares a la plaça Mercat amb els productors o els placers. No? Per tant, potser també el reglament haurà de buscar o hem d'intentar buscar fórmules imaginatives perquè els placers doncs, segueixen aquesta línia doncs, de proximitat i de qualitat i guanyen bé la vida, que és molt important. No? Simplement això, moltes gràcies. Hem de tenir en compte que durant uns mesos els placers han estat també molt concentrats en el que és el mercat provisional. Encara el dimarts al vespre ells feien una reunió per acabar de fer doncs, el mirar-lo en els últims retocs i per això doncs, també des de secretaria han hagut de córrer i han enviat les últimes versions per aquesta raó. Pel que fa al control, coincideixo que, i com veuran el reglament, les principals decisions són de l'Ajuntament, en quant a la concessió de parades, participarem en la comissió doncs, de gestió, bueno, ja ho veuran, tot i que hem dit que la gestió, doncs, el dia a dia, doncs, no serà directament de l'Ajuntament, sinó que serà una empresa concessionària i tot d'acord amb els placers. Pel que fa als horaris, bé, aquí, com veuran el reglament, el que preveiem és la definició d'horaris cada any d'acord amb els placers. No obstant això, també hem d'entendre, i jo crec que els placers alguns ho entenen i altres bueno, han d'acabar de veure-ho, que hi haurà una gran afluència de gent que anirà al supermercat a comprar. I per tant, molta gent anirà a les tardes i els dissabtes a la tarda. I a més, aquesta tipologia de supermercat és un supermercat molt de tardes i de gent jove. Dependrà d'ells que també vulguin aprofitar aquesta gent. Jo només els vull dir que l'experiència de tots els supermercats que hem anat a veure de tot Catalunya amb Mercadona o amb una gran superfície, obren de les 9, a les 9 del matí, a les 9 del vespre. I en molts hi ha productors. Altra cosa és que s'haurà de veure si cada placer li surten prou els números com per contractar alguna persona i a continuar fent i tenir gent. Però encara fa pocs dies vam anar a Barberà del Vallès i hi havia parades que tenien 15 treballadors. Una parada de 25 metres quadrats. Hauria de les 9 del matí a les 9 del vespre. Bueno, jo crec que també hem d'anar-ho veient, però en tot cas jo crec que hi ha placers que això ho tenen més clar, altres potser són... Bueno, han de veure-ho. El que és important és que consensuarem amb ells l'horari i al final són el seu negoci, són ells els que ho hem de veure, al final tampoc l'Ajuntament amb això el podrem exigir. I el tema de la competència també dic que en general ja dic que tots els supermercats que hem anat a veure hem parlat amb totes les associacions de placers, a Salt, a Barberà, estan encantats amb la gran superfície que hi ha, perquè al final són públics diferents, la gran superfície s'emporta un determinat tipus de client que gasta i compra uns determinats productes que segurament és el mateix producte que es compra a la plaça Mercat. I a partir d'aquí, doncs bé, jo crec que és bo que hi hagi competència, que hi hagi diferència i aquí qui guanyarà també serà el ciutadà d'Olot, que tindrà moltes opcions i algunes potser de més bon preu i d'altres de més qualitat. I per tant, nosaltres creiem que és una fórmula que ha de funcionar perquè funciona a tot arreu. Per tant, esperem que també aquí Olot pugui funcionar. Necessiten aquesta documentació aprovada el més aviat possible als placers per una convocatòria d'ajuts que s'acabarà, no sé si s'acabarà a final d'any, perquè necessiten que tinguem alguns passos fets. Hi havia dues opcions. Ens anava després de les festes d'altura i llavors teníem el mes d'exposició i tal, i per tant els obligàvem a ells a anar de pressa o ens obligàvem nosaltres a anar de pressa, entenent
que hi ha aquest temps d'exposició pública i que, per tant, podran fer totes les aportacions que creguin oportunes. De totes maneres, em penso que amb poques diferències sí que han tingut des del divendres que tenen també aquesta documentació. Quan parlem de que volem una administració àgil, doncs de vegades ens toquen aquestes coses. Jo crec que és millor que ens apretem nosaltres, que tenim aquest temps d'exposició pública, i que els donem una mica més de marge als placers perquè puguin participar doncs, en aquesta convocatòria dels ajuts líder que tenen intenció doncs, de participar-hi. Posaríem la proposta de votació. Bé, entenc que per unanimitat. La donem aprovada per unanimitat. I...